Hem arribat a la presa Cavallers i començarem a anar cap a refugi Ventosa. Ventosa i Clavell. Ventosa i Clavell. Menys mal que m'han apuntat. Calvell, Calvell. Calvell, Calvell. Aquí tenim la presa, no es veu gaire bé. Joan. Joan? Joan. Joan Ventosa. I farem que tots sortim com si fos una foto. Ei! Sí, que això no és com Pau, que trec la bandera. Hem arribat al refugi Ventosa i Clavell, alçada 2.224 metres, i aquí tenim la gent de la grupe, la colla, ens saludaran, passarem una miqueta a l'escaló sense fotre's mal, i demà no podrem ni baixar. Esperant a les 7 de la tarda, es falten 5 minuts. Aquí tenim el Robert, que és el guia. Hola. Jo sóc l'ex-guia, de... Ex-guia! Sandra, no, Roger. No. Ah, Roger, Roser. La Sandra s'està menjant. Ja li canviem el nom. Molt bé. Estem al refugi de Ventosa Clavell, a punt de marxar cap a la punta alta, de com a les lesbianes. Ho sé. Les vienes, no les vianes. Les vienes, les vienes. I estem a punt de marxar. A fer un 3.000, pelat 6. I a la Sandra la batejarem, perquè és el primer 3.000. No. Bueno, el primer la va fer, eh? No, eren molts. No, la parella que hi era, la Barna. Per què? Joves, aquí són tots gallines. I en Parera, eh? Els d'Argentona anaven molt units. I anaven... Come on.
Atenció, el primer 3.000 de la Sandra. Toca'l, toca'l. Sí, allà. Ué. Una bona. Gràcies. Kiki. Ja la tenim. Ué. També és el teu primer 3.000, no? No. No, porta uns quants. Home, tant com uns quants, la pica i el monte... Com és la edició muntanyera? A les persones que fan per primer 3.000, se les ha de batejar. Guai. No! Sandra? No! Vine cap aquí. No m'ha tirat molta aigua, tia. Em mullareu tota, eh? No. Espera que m'aixeco. Unes paraules, Toni? Joder. No. Sandra? Per aquí. El seu primer 3.000 i que no sigui... Que no sigui l'últim, vinga, va. Bravo! Una bona. Des de la pala alta del com malès com a lesbianes, avui estem a 8 de setembre del 2019, estem enfocant la Neto i el Mulleres. Farem una panoràmica sencera, que abans ja l'hem fet, però la tornarem a fer. Aquí tenim la pala alta. S'hauria de veure. Que segurament l'anirem a fer. Tenim el llac del com a les... El poder és aquella punta d'allà, no? Com a les... Allò pla d'aquí recte. Vienes. Quin? Més recte. No, cap allà. No sé jo. Que vam baixar pel que hi coi? I fins aquí. Bon dia. Hem arribat a la pala alta del com a lesbianes. Vine cap aquí. Farem una panoràmica. Ei! Unes paraules, Toni. Robert. Bueno, hi ha més gent d'altres grups que s'han en cuidado perquè aquí no hi ha una esplanada. Farem una panoràmica perquè quedi constància de que hem estat aquí dalt. Allà tenim la pala alta. I després diu, ei, penya, dieu alco. Grava la bandera. Ara faré la volta. Que si caic no hi ha ni mòbil ni vídeo. Aviam, bandera. No, aquí jo m'haig d'agafar per vindre aquí, eh? Ara, estén-la bé. Vinga, molt bé. Sandra, més cap allà. No. Ara. Baixant del cim de com a les... Ai, de collons, de la punta alta. Aquesta ja l'he pensat. Talla, no val. Què? Baixem el coll i farem el cim de com a les Vienes, 1997. Perquè la pala alta la deixem per l'any que ve. Aquest any se'ns allargaria una mica i no tothom la podria fer. Volies dir alguna cosa d'en Jesús? Ah, sí, Jesús. Vas donar les gràcies, que deixem un 106 per l'any que ve, Ho sento, Calleja. Ja, tot.
superaràs per sempre. Home, jo crec que el que passa és un pelín més difícil que el Tot Peguera, eh? Començarem a anar cap a refugi Ventosos. Ventosa i Clavell. Ventosa i Clavell. Menys mal que m'han apuntat. Calvell, Calvell. Calvell, Calvell. Aquí tenim la presa, no es veu gaire bé. Joan. Joan? Joan. Joan Ventosa. I farem que tots sortim com si fos una foto. Ei! Sí, que això m'és com pal, que trec la bandera.